Us vull explicar la història d'un petit animaló, petit com un gra de sorra, petit com una llavor. M'acompanyeu? Sí, home, i tant. Aquí estem. Vigileu de no trepitjar-lo mentre balleu aquest vals, que la meva petita puça li agrada ballar i ballar. Petita puça, fes un gran salt, que la festa tot just comença. Fem una volta ben elegant, saludem a l'acompanyant. Què? T'ha agradat aquest acompanyament? Home, i tant. Home, acompanyats, molt millor, no? Molt millor!